Un centre cultural gairebé ple va rebre un any més els alumnes de l'Escola de Ball Cardedeuenca Josep i Carme. La nit de gala va començar amb uns balls dedicats al final de l'estiu. Quatre parelles van fer les seves coreografies i una improvisació d'un twist ambientades en una platja improvisada. La Mercè i en Marcelí, els presentadors de la gala, van donar pas als boleros sota la cançó Si nos dejan, de Tamara. La concentració de les parelles es va trencar quan va sonar una de les cançons de l'estiu, el Waka Waka de la Shakira. Sis nens van sortir a l'escenari per ensenyar-nos les habilitats com a ballarins. Seguidament, tres parelles vestides a més estil pas doble van sortir per posar el toc espanyol a l'escenari que ens recordava Nova York. Quatre parelles de blanc i blau van ballar una salsa amb molt de ritme. I després d'aquesta petita demostració, els professors van exhibir davant de tothom el seu pas doble espanyol carregat d'intensitat. El ball més original va arribar, però, amb la dansa del ventre, quan sis ballarines van entrar amb els seus complements sorollosos típics d'aquesta dansa. Els presentadors es van animar en aquest punt de la gala a ballar amb altres parelles un fox amb la cançó New York, la més adequada per la decoració de la nit. Els menuts de la nit van tornar a aparèixer aquesta vegada amb un vals i la primera part va concloure amb una actuació original d'Ava.